l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, i el president de la Junta de Districte del Grau, Venècia i Rafael Call, Toni Rodríguez, es van reunir al centre Marcelí Pérez amb representants i veïns del barri. L'objectiu de la reunió era explicar els diferents projectes que s'estan portant a terme al barri, com ara el començament de les obres del nou Ajuntament del Grau, l'ampliació a 4 carrils de l'accés a la platja, la inauguració del nou passeig del port o les obres a la plaça de les Vies.